jo tenia un traumatisme craneoencefàlic molt sever. Aquí, diguem, això no és crani, és una placa que tinc. Aquí me va pegar un tros de teflon amb molta pressió i me va fer voltar el crani. A la vegada va rompre l'òrbita ocular i això hi va quedar penjant. Gràcies a Déu, pues, estic recuperat. La meva vida ha seguit igual, més o menys. Vaig tenir una etapa de mig any allà on no era res, però en un any més vaig aconseguir restablir-me. Quan estic fent activitats que abans no podia fer per mort de l'accident, pues, me'n dono compte de que les persones que m'han ajudat són una guia per jo. El que vol dir que si ells no haguessin intervingut en la meva vida, jo avui en dia podria ser o mort o una flor dins un dit. Amb aquesta gent, pues, els diria gràcies, perquè gràcies a ells, per la redundància, estic viu, perquè si no ja no seria aquí.